Som el que es veu. Una entitat pròxima que treballa pel benestar de la seva gent. Per això som clars. Per això estem amb tu. Les coses clares. Caixa Ontinyent. Sí, en el Glorero de Esmiqueros, en Nicolás. Bueno, has pre la comunión hoy, ¿verdad? Sí. Molt bé. ¿Y a quién hora t'has alzat, más o menos, ho saps? No. ¿Y qué has fet? Desde que t'has alzat hasta ahora. Primero he anat a la iglesia y se ha montat en la música después de que se acabara. Sí. Hem anat a la meva fila, allí hem almorzat. I ja se m'ha eixit directament fins ací. Molt bé, i estàs nerviós per baixar el carrer Sant Nicolau? Sí. Has ensaiat molt per a aquest moment? Sí. I supon que, bueno, els teus pares també estaran contents, no? Sí. Molt bé, m'alegre i molta sort, vale? Vale. Bueno, estem en el Glorieret de l'Asturianos, Adrián Gutiérrez. A quina hora t'has alçat avui? A les 6. I, bueno, i què has fet en tot este temps? Anar per el carrer. Molt bé. Has pres la comunió avui? Sí. I n'hi havia molta gent en l'església, no? Sí. Molt bé. I bueno, tens il·lusió per baixar? Sí. Moltes hores has ensaiat? Moltes. Moltes hores. I bueno, esperem que vagi tot bé. Molta sort. Gràcies. Moltes hores has ensaiat, passo. Una horeta. I estàs preparat ja? Sí, estic molt preparat. Molt bé. A quina hora t'has alçat avui? El què? A quina hora t'has alçat avui? A les 6:30. Molt bé. Has pres la comunió? Sí. Molt bé. I bueno, tens il·lusió per baixar el carrer Sant Nicolau? Moltes. Com creus que serà el moment? Molt bonic, màgic. Molt bé. Bueno, entonces ya estás preparando. Sí. Bueno, pues molta sort. Gràcies. Bueno, estem en Adrià, el Glorieret és Marrasqueig. Bueno, a quina hora t'has alçat avui? A les 7. Molt bé. I què has fet avui, des de les 7 fins ara? Pues almorzat en casa i després m'has vestit i m'he anat a la missa. Molt bé, has pres la comunió? No, la vaig a prendre avui. Ah, molt bé, perfecte. Bueno, i què penses? Què penses com serà la glòria? Com creus que serà? Divertida. Creus que t'emocionaràs? Sí. Moltes hores has ensaiat? Pues vam ensaiar el dia 2 ahir i... I, no, i el dia 12. Molt bé, i estàs preparat, no? Ja ho tens tot clar, el que has de fer, no? Sí. Molt bé, moltes gràcies i sort. De res. Visca Sant Jordi! Fica! Hola! Què?
va a ser una chorrada, la base es como la punta. Una tontería, tío.